Igualada aprofita l'estiu per actuar en 24 parcs infantils i restituir els desperfectes. La CUP retira plaques franquistes que quedaven en algunes façanes d'habitatges d'Igualada. Montbui dona el tret de sortida a 10 dies de festa major. La Nòlia s'estrena al pati del museu amb zoo i 7 concerts més fins dissabte. Més de la meitat dels parcs infantils d'Igualada quedaran posats al dia amb l'actuació de millora que es farà aquest estiu. Són un total de 24, entre els quals hi ha el del Xipreret, la plaça de Pompeu Fabra, el del García Fossas, el de l'Enxup, el que hi ha al carrer Copons, el de l'Avinguda d'Europa o el de la plaça de Set Camins. El llistat segueix fins a 24 parcs que abarquen els diferents barris de la ciutat. Aquests 42 jocs infantils dos cops a l'any es revisen íntegrament, malgrat al llarg de l'any tots els problemes que hi puguin haver que ens arriben a través, moltes vegades, dels propis operaris de netejar el parc o de les famílies mateixes que en són usuàries, que ens diuen, ens miren una foto dient, ep, què ha passat això? Però, malgrat tot, dos cops a l'any es fan unes operacions de seguiment un per un i de reparació de les mancances que hi hagin. Dels 42 parcs infantils que s'han acabat d'inspeccionar aquesta primavera, hem hagut d'actuar concretament fruit d'aquestes inspeccions en 24, amb operacions que van des de tornar a col·locar la grava en el seu lloc perquè estava doncs, en la part asfaltada i segurament era molesta, fins a reposició d'elements trencats. Pont ha lamentat l'incivisme que alguns igualadins practiquen i que obliguen a reposar elements fets malbé als parcs infantils. Ha fet una crida a aturar aquest incivisme. L'incivisme als parcs infantils és més delicat, perquè moltes vegades, primera vegada tenim menors, per tant, en el moment en què has d'actuar amb menors, si els arribes a enganxar, sempre és un tema delicat, però el primer problema és que, evidentment, els has de poder enganxar, per tant, no hi ha unes zones més delicades. En tot cas, són els elements que hi ha en un parc que siguin més atractius de cara que un incivic cometi la seva destrossa. No? Però no és tant un tema de zones, sinó de si hi ha un element. Podríem parlar del famós ascensor de Fàtima, per exemple, no? Doncs clar, l'ascensor de Fàtima, si l'ascensor estigués en un altre lloc, segurament tindrà els mateixos problemes, perquè el que atrau és l'element en el qual algú pot dedicar-se a fer bajanades. A més de la millora que tindran 24 parcs infantils d'Igualada, on s'han detectat desperfectes, el regidor d'Urbanisme també ha avançat que es crearan 3 nous parcs a la ciutat. A banda, i això digueu, no ho teniu aquí reflectit, però aprofito per comentar-vos-ho, en el pressupost d'inversions hi havien dotats 90.000 euros per nous parcs, d'acord? Que va a part de tot això, dels quals ja n'hi ha dos que ja, diguem, s'han reposat. Un, el de les Comes, que vam inaugurar a principi d'any. Aquest no era un nou parc, però sí que era un parc que es havia eliminat del tot i es va haver de substituir nou, no? Per tant, un altre és el de la plaça Castells. La plaça Castells incorporarà un parc infantil, aquest serà un parc infantil nou a la ciutat, que no forma part de l'obra, sinó l'obra d'urbanització va per un costat, i a banda, diguem, en pressupost propi d'aquesta partida de parcs infantils, el dotarem d'un parc infantil. I un tercer parc que va dins aquesta partida de nous parcs infantils és un que se situa dins el García Fossas. Això que us comentava, que el García Fossas li ha tocat la loteria aquest any, doncs també tornem a parlar de l'escola García Fossas, en el qual doncs, se li col·loca un nou element a dins el parc. A l'operació de manteniment dels parcs infantils d'Igualada d'aquest estiu s'invertiran 20.000 euros i a la de creació de nous parcs, 90.000. Les plaques franquistes que hi havia en alguns habitatges d'Igualada del que va ser l'Instituto Nacional de la Vivienda han estat retirades. Es tracta d'unes plaques metàl·liques amb el jou i les fletxes franquistes que en alguns espais de la ciutat ja havien estat retirades els darrers anys i que ara membres de la CUP d'Igualada han acabat de treure i les han lliurat al Museu d'Història de Catalunya. En un comunicat de premsa, la CUP denuncia que això ho hauria d'haver fet el mateix Ajuntament. En aquest sentit, demana al govern de la ciutat que retiri 10 símbols franquistes que encara queden a l'espai públic d'Igualada, com una placa del carrer Nou en record de Rita Mercader i 9 plaques de ceràmica de l'obra sindical de l'Hogar que hi ha al barri de Montserrat. També demanen que retirin les medalles de la ciutat a Francisco Vives i Antoni Jorba.
El nucli antic de Santa Margarida de Montbui ha estat l'escenari escollit per acollir els primers actes de la Festa Major. La cinquena caminada de la Tossa ha donat el tret de sortir de les celebracions en un cap de setmana on no han faltat els concerts, el teatre i les bitlles. L'esport ha continuat aquesta setmana amb el desenvolupament de diversos tornejos de petanca per diferents edats. Les festes d'estiu de Montbui s'allargaran fins al proper dilluns 24 de juliol i entre els actes també destaquen l'elecció de la pubilla del municipi i diverses activitats infantils preparades per aquest dissabte. Aquest mateix dia, Montbui s'omplirà de teca i festa amb la nit de tapes i el ball d'orquestra. La música no s'aturarà aquí, però continuarà aquest diumenge amb un dels plats forts de les celebracions. El grup dels 90, Seguretat Social, visitarà Montbui amb un concert gratuït al Boulevard. El cap de setmana del 29 i el 30 de juliol, el nucli del Coll de Guix Selló acollirà les seves festes, mentre que el 1 de setembre serà el torn de la Mallola. Després del concert de Los Manolos a l'European Balloon Festival, el Festival Anòlia ha estrenat escenari aquest dimarts amb el primer dels 7 concerts que es faran al pati del Museu de la Pell d'Igualada, en el que és la 29a edició del certamen. Zoo ha estat el primer grup del programa en actuar en aquest espai amb la presentació del seu nou disc i amb un so que es defineix com a hip-hop reivindicatiu. Dimecres 19 és el torn de Gertrudis, el dijous 20 ja en programa els concerts de la Sèptima Trastada i Hora de Juglar, el divendres 21 hi torna a haver doblet amb Black Key Superstar i La Iaia, i el dissabte 22 es tancarà l'Anòlia amb Roc Puig i Blaumut. Tots els concerts comencen a les 11 de la nit al pati del museu i amb entrada gratuïta. D'altra banda, l'Anòlia també inclou l'emissió en directe de l'òpera Il Trovatore des del Gran Teatre del Liceu. Es podrà veure amb una gran pantalla el divendres 21 de juliol a les 10 de la nit al Parc de l'Estació Vella. Últim examen, primer raig de sol. Porta les mans a rapalls de fenestres. Tot el dolor de la vinya riñó. Creu a la pista de silla migdia. Sona l'herència, li cau la suor. Mira l'arròs, la ribera que brilla. Tira per dins a la cantinera.